La corona al final és tenir paciència perquè és un procés molt artesanal, has d'anar posant flor per flor, i jo crec que la gràcia al final està en la combinació de colors, que sigui molt harmònica i que transmeti, és el que dic sempre, al final una peça de moda, una peça creativa, el que t'ha d'importar és que transmeti alguna cosa, i no cal que una corona sigui tampoc molt gran perquè transmeti, perquè hi ha corones molt minis i molt finetes que també transmeten molt per elles mateixes. Llavors, jo generalment treballo molt amb flor natural, preservada, ja està tractada perquè duri sempre, no és que es faci malbé el dia següent, i dona molt volum i un aspecte molt natural al que és la corona. I després pots recórrer a flors artificials com aquestes, que són de paper, però com que, per exemple, en natural és difícil trobar aquest color que jo necessitava per fer aquesta corona, aquest blau, doncs he recorregut a l'artificial. Llavors, és anar posant una per una i disfrutar, perquè jo realment disfruto molt cada cop que he de muntar una corona. Totes les corones les fem a mesura, és a dir, en tenim unes quantes a la botiga i que te la pots emportar si tens pressa perquè tens una vena aquell dia i necessites una corona te la pots emportar, però generalment les corones les fem per encàrrec, les persones venen aquí, ens demanen cita, venen a la botiga i llavors els ensenyem totes les flors que tenim i tu mateixa pots escollir quines flors vols que porti la corona. I un cop vens aquí jo et faig el que estic fent ara, una mostra una miqueta amb les flors que tu has escollit i tu em pots anar dient si t'agrada, si no t'agrada, com està quedant, i jo vaig posant, vaig traient i quan ja t'agrada com està quedant, doncs després la fem sencera nosaltres. Veus, ara mateix, encara que ajuntem flor artificial amb natural, la composició és superbonica. Doncs quan ja portes unes horetes de feina, el que et queda és un resultat així. Aquesta, per exemple, està tota feta amb el mateix color, tota de flor natural, i per darrere ho tens amb el filferro rígid que et permet recollir-te el cabell i fer-te un pentinat xulo. I això, per exemple, és una corona per darrere, per portar darrere del cap, i aquí, per exemple, és el que vèiem abans. També tenim flor natural i barregem amb flor artificial, com les roses. Les roses és una flor que costa molt trobar amb natural perquè es trenca, llavors hem de recórrer la flor artificial. Per darrere li posem un parell de peinetes i això va clavat a darrere i queda superbonic.